Trempats i trempades, aquí us presento un vídeo que he fet de petites recopilacions de tots els vídeos que he fet durant l'any 2020. Estan filmades amb el dron Mavic Mini i res, és un dron senzillet, però que té una bona càmera, que ja ho veureu la qualitat i tot plegat. Bueno, en fi, evidentment està un pèl retocadillo perquè es vegi més bé. Espero que us agradi i que gaudiu com jo l'he gaudit filmant-ho. La recopilació aquesta se'n diu Epic 20 i espero que el disfruteu. Ok!